Hola, què tal? Suposo que ja deu saber que Google té el sistema operatiu Android pels telèfons mòbils. El que no sé si sabies és que també té un sistema operatiu per rellotges intel·ligents que es diu Wear OS. Wear OS. Doncs ha arribat el moment d'analitzar el primer rellotge amb Wear OS que tenim a les nostres mans, el TicWatch Pro 3 GPS. I aquí et respondrem a les preguntes més pràctiques que se'ns han acudit sobre el TicWatch Pro 3 GPS perquè el coneguis una mica millor. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs va, comencem amb la primera pregunta. Està ben dissenyat? Doncs jo crec que sí. Té un disseny molt xulo perquè, a més, una de les coses que més destaquen i una de les coses en què més m'he fixat és en la corretja. Perquè té una corretja que dius, ostres, mira, una corretja de pell negra molt xula. No, és que és de silicona, però té aquesta forma com si fos de pell acolxada, té les costures de fil de veritat, o sigui, silicona cosida, que és per fer-ho maco, no serveix per res, però que en conjunt sembla una corretja de pell, és elegant i, a més, el que és la caixa és de plàstic i acer inoxidable. Es veu un rellotge robust, es veu un rellotge que no és barat. Per la part de darrere, la tapa, allò que acompanya el sensor de freqüència cardíaca i d'oxigen en sang, és de plàstic i aquí al costat doncs, tenim els piuets per carregar. Així, a primera vista, és un rellotge que dius, ostres, és maco, sembla un rellotge. Però el millor de tot, com et passa a tu i com em passa a mi, no és a l'exterior, és a l'interior. I ara t'explicarem una sèrie de coses sobre el TicWatch Pro 3 GPS. Següent pregunta. Puc respondre missatges? Ojo aquí, perquè pots respondre missatges de totes les maneres que vulguis, excepte amb nota de veu. Però, a part de la nota de veu, pots respondre missatges de la manera que et doni la gana, amb frases predefinides. Pots respondre missatges amb emojis, o sigui, seleccionant emojis o també dibuixant-los, si vols. Pots respondre missatges dictant-li tu el que li vulguis escriure a l'altra persona, sempre en castellà, perquè el català encara no el té. I fins i tot pots respondre amb un teclat complet que té totes les lletres en el rellotge, que de vegades t'equivoques, però pots esborrar, i pots anar escrivint taca, com si fos un telèfon o com un WhatsApp normal i corrent. I si no en tens prou, encara pots respondre dibuixant amb el dit les lletres. Què et sembla? Ostres, és que em sembla brutal. A part de l'Apple Watch amb els iPhones, crec que és el rellotge que té les opcions de resposta més completes del món. Següent pregunta. Puc fer i rebre trucades? Tatachan! Aquí tenim una altra de les diferències. I és que, normalment, amb els rellotges que hem vist fins ara, el que podies fer és, si pots rebre i fer trucades, és tenir una llista de contactes favorits i com a molt seleccionar aquest contacte i llavors ja li fas la trucada. Però és que aquí no. Aquí pots accedir a la teva llista de contactes, els favorits, a tota la llista completa, que si tens 2.000 contactes, tindràs la llista de 2.000 contactes aquí, que cuidao, perquè no pots buscar els contactes. Has de lliscar llista avall, fins que arribes. Imagina't si haguessis de trucar a una que es diu Zoroya. Doncs has de baixar, un moment, no se retire. Però és que també pots trucar a números que no tinguis en la teva llista de contactes, perquè tatachan, tens un marcador de números de telèfon on tu pots apretar els botonets que vulguis i marcar el número que et doni la gana. Següent pregunta. Puc pagar amb el rellotge? Sí, és clar que pots pagar amb el rellotge sempre i quan el teu banc sigui compatible amb Google Pay. Google Pay és una de les formes de pagament més normals que hi ha en molts telèfons. El que passa és que, clar, si el teu banc és compatible, perquè, per exemple, el meu accepta Garmin Pay, accepta Samsung Pay, Fitbit Pay, però no Google Pay. Per tant, no us puc ensenyar com es fa. Però bueno, ja us ho podeu imaginar. Si el teu banc accepta Google Pay, podràs introduir-li la targeta i podràs pagar allà on vulguis o anar al caixer a treure diners. Fantàstic! Següent pregunta. Té Spotify? Doncs sí, no només Spotify, té milers d'aplicacions que es poden baixar des de la Google Play Store que tens a dins del rellotge i pots buscar aplicacions i tens milers d'aplicacions famoses, no famoses, recomanades, no recomanades, que et pots baixar al rellotge, una de les quals és Spotify. Però el que passa és que Spotify en aquest rellotge és una mica limitat, perquè et permet controlar el que s'està reproduint en el telèfon, no et permet baixar-te llistes de cançons ni res, no et permet descarregar-te res de música en el rellotge, però sí que et deixa anar a buscar reproduccions recents i algunes playlists que hagis escoltat. Poca cosa més. Parlant de música, li puc posar música al rellotge? És a dir, passar-li música del telèfon o de l'ordinador al rellotge?
Doncs no, la resposta és no, o si més no, jo no he trobat la manera de fer-ho de forma nativa, perquè sí que hi ha aplicacions de tercers, com per exemple una aplicació que es diu Wear Media, que te la baixes al telèfon i te la baixes al rellotge i entre elles es comuniquen. Tu carregues la música en el telèfon i l'aplicació en el telèfon li passarà a l'aplicació en el rellotge i ja tindràs la música, allò que vas en metro o te'n vas a una muntanya molt alta i vols anar escoltant la teva música, que ets idiota perquè has d'escoltar els ocellets. Doncs ho podràs fer encara que no tinguis cobertura. Següent pregunta. Té Google Maps? Tatachan! Sí, té Google Maps, però és que té Google Maps. No com altres rellotges que tenen Maps, Weske's Maps, Bordis Maps. No, té Google Maps. I se t'obre la pantalla de Google Maps que tu ja tens familiaritzada i llavors pots anar a seleccionar el punt que et doni la gana de Google Maps perquè pots ampliar, reduir, el que tu vulguis i llavors pots navegar fins al punt que et doni la gana, però navegar, com el Google Maps. I pots escollir si vols anar-hi caminant, en bici o en cotxe i et va donant les indicacions. És que clar, perdoneu que flipi tant, però és que coses tan bàsiques com les que podríem esperar només les he trobat en aquest rellotge. En altres rellotges no hi són. I per si no tenies prou, continua flipant. Següent pregunta. Què tal les pantalles? No m'he equivocado. He dit les pantalles en plural perquè aquest rellotge té dues pantalles, una sobre de l'altra. Doncs sí, la pantalla principal és una pantalla AMOLED, la típica pantalla que pot tenir un rellotge. Molt bona pantalla retina de 450 x 450 píxels, molta resolució, que brilla molt, que no tindràs problemes quan surtis als exteriors, però és que a més té una pantalla de quars líquid a sobre que quan no estàs fent servir la pantalla AMOLED, que és la que gasta, la que consumeix bateria, tens una pantalla que ells anomenen la pantalla essencial, que és la típica pantalla dels rellotges Casio de tota la vida, que és de fons gris amb els numerets així en plan digital retro de color negre de quars líquid o de cristall líquid o de cristall de quars líquid. És igual, és la típica pantalla de rellotge Casio que a més la tens a sobre i quan una està apagada, pum, es veu l'altra. Perquè a més no gasta. Si només tinguessis aquesta pantalla posada i l'altra la tinguessis desactivada, que pots fer-ho, te n'aniries als 30-40 dies d'autonomia. I parlant d'autonomia, quan dura la bateria? Doncs aquí, alerta, perquè les bateries dels rellotges que fan moltes coses, ja sabem que duren poc. La bateria de l'Apple Watch dura molt poc, la bateria del Samsung Galaxy Watch, tots els que hi ha, dura molt poc, com a molt te'n vas a 4 o 5 dies. Aquesta li passa el mateix. Fa tantes coses que l'autonomia normal és de 2 o 3 dies, 72 hores com a màxim. Abans he anat a córrer i el GPS en una hora m'ha consumit un 12-15% de bateria. O sigui que cal anar al tanto, perquè tampoc vas sobrat. Però clar, si tens en compte que quan et queda un 5% de bateria se't posa automàticament la pantalla essencial que et dona, amb un 5% et dona 3 o 4 dies més de bateria, ostres, dius, mira que bé. Clar, com a mínim pots veure l'hora, que no hi ha res més frustrant que un rellotge intel·ligent amb la pantalla apagada. Dius, no em serveix per res, és un totxo. Doncs això, i en 2 hores el tens carregat. Següent pregunta. Té l'assistent de Google? Doncs clar que té l'assistent de Google. Tachan! Una altra meravella d'aquest rellotge. Que sí, altres rellotges també tenen l'assistent de Google, però és que aquest és en plan Michael Knight. ¿A qué hora sale el sol mañana? El sol sale a las 8:14 de la mañana. Muchas gràcies, guapo. Li apretes el botó, aguantes 2 segons i ja li pots dir a Google que t'encengui els llums de la casa. Següent pregunta. Mesura l'oxigen en sang? Doncs sí, de tant en tant, al llarg del dia et va mesurant l'oxigen en sang de la mateixa manera que també et va mesurant durant les 24 hores el pols. O sigui, el pols i l'oxigen en sang, les dues coses te les va mesurant més o menys i tu pots anar veient aquí en les aplicacions, perquè té una aplicació pròpia que es diu Oxigenotic i té una altra que es diu Pulsotic i després té una altra que diu Sueñotic, que també és la que et permet veure l'anàlisi del son, perquè també t'analitza el son, però te l'analitza d'una manera molt curiosa, perquè quan et despertes et parteix la nit i després tens un bloc de son de 3 o 4 hores, t'aixeques a pixar i després tens un altre bloc de 3 o 4 hores i després si et tornes a aixecar o et tornes a despertar per qualsevol cosa, un mosquit o el que sigui, ostres, et despertes i pam! O sigui, no et detecta els despertars, sinó que t'interromp el son i després et continua amb un altre capítol de la sèrie Com he dormido hoy. No sé, una cosa una mica estranya que aquí no m'acaba de convèncer, però és una mica el que dic sempre, no? Jo al matí quan em llevo jo ja sé si he dormit bé o no he dormit bé, no cal que m'ho digui un rellotge. I m'oblidava de dir que el pulsòmetre és molt precís, podem confiar-hi. Següent pregunta. Quantes activitats té? A veure, aquí la resposta no és fàcil, perquè clar, si tu vas a l'aplicació nativa del rellotge que es diu Ejercicio TIC, doncs tindràs les activitats bàsiques. La primera que et trobes és corrida en exteriores. I també tens corrida en interiores.
I després caminar a l'aire libre, ciclismo indoor, tens com 10 o 12 exercicis, 10 o 12 activitats esportives que està molt bé. Dius, ostres, ja està? No! La resposta és no, perquè clar, recorda que aquest rellotge té Google Play Store. És el sistema operatiu de Google. I clar, és que no fa falta ni que et baixis cap altra aplicació, perquè llavors te'n vas a la llista d'aplicacions, segueixes baixant una miqueta més i llavors tens una altra aplicació que es diu Entrenamiento. I què vol dir Entrenamiento? Doncs això és Google Fit, l'aplicació de registres d'exercici de Google. I aquí tens desenes d'esports. No te'ls diré perquè en tens una pila i a més amb variants i a més amb activitats. Tens futbol australià. Si vols anar a jugar a futbol australià, pots anar a jugar a futbol australià amb aquest rellotge. Una borrada d'esports que a més te'ls mesura molt bé. I alerta amb la següent pregunta perquè té engruna, que tiene miga. És precís el GPS? Alerta, perquè aquí tenim coses a dir. Tècnicament hem de dir que sí, el GPS és molt precís, perquè a més té tots els satèl·lits disponibles haguts i per haver. GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, Ninaniano, Nerorero, Durururu... En temes de precisió no tinc res a dir, està bastant bé, mesura bastant bé els trajectes que fem, però, alerta, que quan comences a córrer t'agafa molt bé i molt ràpid el GPS, però al cap de 100 metres se te'n va el GPS, es desconnecta, dius, buscando GPS, i veus la ratlleta del GPS, la fletxeta típica, amb vermell i pampalluguejant, dius, ostres, què passa? Bueno, doncs passa que l'aplicació Ejercicio TIC més val que us la guardeu a la butxaqueta i que aneu a buscar Google Fit, a ser possible, o si no, Adidas Running també l'he provat i també em funciona força bé i no em perd el GPS, però Google Fit no perd el GPS, et fa els càlculs de la distància, de les calories, dels quilòmetres, dels temps i dels ritmes, tot perfectament, i és l'aplicació que jo recomano que feu servir. Oblideu-vos d'Ejercicio TIC, encara que sigui l'aplicació per defecte. La gràcia d'Ejercicio TIC és que tu pots anar corrent pel carrer o pel camp o per allà on vulguis i la pantalla essencial, aquella de quars líquid que sembla d'un Casio, també et va dient les pulsacions que tens, els quilòmetres que estàs fent, el temps, et dona altres variables. I si fas servir Google Fit, no. Però en canvi, si fas servir Google Fit, només que llisquis cap a una banda ja tens el reproductor de Spotify fins i tot amb un control de volum per pujar o baixar el volum sense necessitat de treure el telèfon. I això és un segon avantatge per sobre d'Ejercicio TIC. I última pregunta, quant costa? Doncs aquí tenim un rellotge que, atenció, té 1 GB de RAM, 8 GB d'emmagatzematge, dels quals ens en queden 5 de disponibles, que ja és el doble de la resta de rellotges, i una presència força maca i vistosa i elegant i entre esportiu i del dia a dia, que està molt bé, però ens costa $300. Vas a la pàgina oficial i et diu $300. Vas a Amazon i et diu 300 euros. On està el canvi de moneda? No ho sé, a qui li importa el canvi de moneda, no? 300 euros és el mateix que $300. Doncs sí, per comprar aparells electrònics sí, no només aquest. I també es pot posar la teva foto de fons de pantalla, però com que ja m'heu vist la cara de tonto moltes vegades, aquesta vegada us l'estalviaré. I recorda que aquest vídeo, a part de FibraCat TV, també el pots veure a YouTube, al canal Endrino Reviews en català. Gràcies, fins la propera!